Hola, bon vespre. Moltes gràcies a tots i a totes per estar aquí. Aquest acte l'hem convocat el sindicat, la intersindical CCC, la CGT, UPF, Plataforma d'Associats PDI-UB, Ensenyament B d'aquí a Tarragona, CAU i A, els sindicats d'estudiants del CCPC, Docents per la República i el col·lectiu de Mares i Àvies per la República Catalana, Universitats pels Drets Civils i nosaltres també, la USTEC Estès, Intersindical Alternativa de Catalunya, IAC. Amb el lema pels drets i les llibertats, prou repressió, no toqueu el nostre jovent. En els darrers dies, centenars de milers de persones hem sortit als carrers en defensa dels drets i les llibertats del nostre poble. Moltes d'elles són joves i estudiants que han exercit el seu dret de ciutadania a la participació política a través de la mobilització popular. L'enfollida resposta dels aparells policials, estatals i autonòmics i de la judicatura ha estat una repressió digna d'un estat autoritari. Pallisses, humiliacions, amenaces de mort, criminalització mediàtica, detencions arbitràries i presons provisionals injustificades que tenen per objectiu terroritzar, coartar la llibertat d'expressió, el dret a la protesta i l'exercici dels drets fonamentals. Com a persones educadores, el nostre deure és fomentar sempre el diàleg, l'esperit crític, el respecte a la diversitat, la participació de la ciutadania en els afers públics i la resolució democràtica de conflictes, valors que han estat trepitjats per botes, porres, masmorres, projectils, togues i punyetes. La lluita continua. Animem a tothom i en especial a la comunitat educativa i universitària i a tots i a totes vosaltres, per suposat, a manifestar-se en contra de la repressió envers el nostre jovent en defensa de la llibertat d'expressió i els drets de la ciutadania. Hi ha diferents actes en què podríem participar, com són demà divendres a les 6 de la tarda a la plaça de l'Església del barri del Serrallo, amb el lema contra la repressió, llibertat, Laura Soler, solidaritat amb el Joan Ramon. També després, a les 7 de la tarda, una manifestació unitària de tot el camp de Tarragona, que serà des de la plaça Imperial Tàrraco fins al balcó del Mediterrani. I el dissabte, un acte més unitari a Barcelona, a la manifestació que està convocada a les 5 de la tarda al carrer Marina. Mares i Pares per la República han nascut per defensar el nostre jovent davant la campanya de criminalització de la que està sent objecte. Els nostres fills i filles no són violents, no han comès cap acte de violència. Són l'objectiu d'una nova tàctica repressora de l'Estat. Per això estem disposades a sortir al carrer el temps que calgui, com les mares de la plaça de Mayo. Donarem toms a la plaça, també Imperial Tàrraco, perquè també estem davant d'un estat que segresta, empresona, maltracta, humilia el nostre jovent, perquè vol fer-nos por, perquè vol fer-nos mal a través d'ells. Però tot això no ens farà callar, al contrari, encara ens encoratja més, perquè els nostres fills no es toquen, perquè els nostres fills es tindran sempre al seu costat per defensar-los. Bé, entenc que és un micro obert i com que sóc docent i em dedico amb això, igual que moltes de les persones que esteu aquí, volia opinar directament des d'aquí dalt amb un micro a la mà, perquè hi ha coses que penso que si les diem en veu alta acabarem callant, igual que va passar durant pràcticament 40 anys després de que morís aquesta desferra que avui han tornat a enterrar amb honors d'estat a Madrid.
Si callem avui, demà, tothom sentirà que només sabem callar. I si callem avui, passat demà, ja ningú se'n recordarà que un dia vam callar. Es pensarà que tothom sempre hem callat. És per això que hem de parlar a les classes, no donant opinions, no estic dient això, sinó obrint espais com aquests, en què tothom pugui opinar i parlar. I evidentment, a totes les classes ens sortirà gent, alumnat, que cantarà fins i tot el Cara al Sol. Cal que s'acabi de cantar. Deixar espai perquè tothom se pugui expressar. I un cop expressat, que tothom pugui debatre també. Aleshores, segurament, sortiran opinions molt diverses, però algunes d'elles posaran en dubte els llibres socials, en què posa que Espanya és un estat de dret, un estat social i un estat democràtic. Perquè això que hem vist aquests dies aquí és només part d'una part de la repressió de l'estat. Aquest estat que tenim al davant no admet de cap manera cap mena de pacte. Aquest estat només accepta una sola forma de relació, que és agenollar-se davant seu i que et vagin pegant fins que l'últim cop o et mati o et porti a allò que havies de fer al començament, que era callar. I és per això que avui no podem callar, ni podem deixar que ningú no calli. Hem de poder parlar en veu alta i anomenar les coses pel seu nom. Franco no va morir als 75, va ser reanimat als 78, i avui allò que patim aquí és precisament la seva vida. Allò que hem vist avui a Madrid és senzillament una obra de teatre, un enterrament que no té res a veure amb un enterrament. És la constatació que el partit que ho ha fet i tota la resta de partits estatals són conseqüència d'allò. A dia d'avui, qui mana en aquest estat és el fill del senyor que va posar directament Franco. I això, algú dirà, no té a veure amb el que ha passat aquí. Clar que té a veure. Té a veure tantíssim com que és l'única expressió que aquest estat té. L'estat espanyol no pot ser democràtic perquè no està a la seva Constitució la democràcia. Hi ha altres coses. Una, sobretot, la unitat de l'estat. Qualsevol que s'intenti oposar a aquesta unitat rebrà, evidentment, qualsevol tipus de violència. I això que veiem aquí ha estat escrit, ha estat explicat. Llegiu, llegiu moltíssim aquests dies perquè tot va ser escrit. Hi ha el síndrome de Sherwood, hi ha molts llibres que expliquen, entre ells Cròniques del CIS, de David Fernández. Llegim, llegim i fem que la gent sàpiga els textos i que els conegui i que sàpiga que això d'ara no és excepcional. Això d'ara, la constatació que hem estat a punt i estem a punt de que tot peti, que l'Estat comenci a plantejar-se coses que del 78 no es plantejava i evidentment l'Estat respon de l'única manera que sap, és a dir, la violència. Per tant, parlem, parlem i deixem que tothom parli. Alguna vol dir alguna cosa, vol comentar, aprofitant que estem aquí. Hola, que em demanen que expliqui una mica què és el que estem fent les mares, que és que cada dia a un quart de nou anem a la plaça Imperial Tarraco i donem toms a la plaça. Cada dia a un quart de nou, per qui es vulgui afegir, com a protesta, perquè tothom vegi que l'Estat és un estat repressor, igual que han sigut altres estats en el seu dia, això sembla moltíssim. Vale, ja està. El nostre jovent no es toca. Llibertat. El nostre jovent no es toca. Llibertat. El nostre jovent no es toca. Llibertat.
El nostre jovent no es toca, llibertat. El nostre jovent no es toca, llibertat. El nostre jovent no es toca, llibertat. El nostre jovent no es toca, llibertat. El nostre jovent no es toca, llibertat. El nostre jovent no es toca, llibertat. El nostre jovent no es toca, llibertat. El nostre jovent no es toca, llibertat. El nostre jovent no es toca, llibertat. El nostre jovent no es toca, llibertat. El nostre jovent no es toca, llibertat. Llibertat! El nostre jovent no es toca, llibertat. El nostre jovent no es toca, llibertat. El nostre jovent no es toca, llibertat. Si us sembla, o algú més s'anima a parlar, i si no, si us sembla, podem cloure l'acte cantant Els Segadors. Sí? Catalunya triomfant, tornarà a ser rica i plena, endarrere aquesta gent tan ufana i tan supera. Plaça Operaria del Tàrraco per fer suport i acompanyar i manifestar-nos amb les mares per la República. Moltes gràcies a tots i a totes per la vostra assistència. Ja s'ha arribat el dia que el poble tan volia. Fugiu, diràs, que el poble vol ser rei. La bandera dorada que jo m'hi ha polvat. Ja la campana sona, el canó i el patrona,
l'escopeta, la falsa i la forqueta.